Els pescallunes. Ja fa molt de temps, una colla de 4 xicots tornaven de la vila, on havien anat de gresca, i es dirigien al molí de Can Torner, on feien de moliners. Feia una nit radiant d'estiu i el cel era un immens llençol negre estampat amb estels. Mentre travessaven el gorg negre, un dels xicots, que era una mica ingenu i talòs, mirà l'aigua i quedà amb la boca oberta fins que va exclamar sorprès: «Guaiteu, nois! La lluna ha caigut del cel i ha anat a parar justament a les aigües del riu Gert!» «Caram!», respongué un seu company, tan beneit com ell. «I doncs, no la podem pas deixar aquí!» «Hem de fer alguna cosa per tornar-la al cel», va afegir el tercer. «Un cove! Necessitem un cove per treure-la de l'aigua! I ja cal que ens afanyem, no fos cas que s'ofegués», va dir un altre. «Pobres minyons, ja els teniu corrents fins a Can Torner tan ràpid com van poder». Van agafar un gran cove de vímet que feien servir per carretejar sacs de farina i una corda gruixuda i llarga, i tornaren cap al riu. Van estacar la corda a un pollancre gruixut i 2 xicots es van endinsar en les aigües càlides del riu Gert amb el cove, fins que la lluna va estar perfectament encerclada a dins. Cada vegada que provaven de treure el cove, la lluna, juganera i esmunyadissa, es burlava d'ells i se'ls escapava per les escletxes del vímet. Els altres 2 minyons, des de fora de l'aigua, estibaven la corda l'un per aquí i l'altre per allà. Tots plegats cridaven, forcejaven i s'esgargamellaven tant que alguns veïns de masos propers es van despertar i s'hi van acostar sense entendre res del que passava. Amb això, la corda s'enredà en unes canyes i vet aquí que es trencà. Els 2 galifardeus van caure de cul a terra i els que eren a l'aigua van ser enduts pel corrent. Van quedar de cara en l'aire i pogueren contemplar la lluna plena com una grossa i rodona esfera de llum que estava justament al bell mig de l'immens llençol negre estampat amb estels. «Mireu! Amb l'impuls de l'estrabada la lluna ha sortit de l'aigua i ha anat a parar al cel. Batu a l'olla! Ens ha costat Déu i ajuda, però ens n'hem sortit prou bé!» Mentrestant, des de l'altra banda del riu, els veïns que observaven divertits el ridícul espectacle i els esforços ineficaços dels pobres xicots van esclatar tot rient. «Escolteu, vailets, val més que deixeu córrer aquesta ximpleria i us n'aneu a dormir, que demà és dia de feina», deia l'un. «Ximplets, deixeu la lluna en pau, que no veieu que a les aigües del riu el que hi ha és el seu reflex?», afegia l'altre. «I que en sou de curts! Mira que creure's que l'heu treta de l'aigua. És que només serviu per moldre gra», continuà un tercer veí. «Ha, ha, ha, ha! Sou uns pescallunes!» I ja podeu comptar. Els vailets, quan es van adonar de la beneiteria que acabaven de fer, van marxar vermells com un pigot de la vergonya que acabaven de passar. L'endemà, tota la vila anava plena de l'acudit d'aquella colla de capsigranys. La gent els va començar a dir «els pescallunes» i al cap de poc la seva gesta es va estendre per tots els pobles i masos de la rodalia i es va fer molt popular.